Ha arribat un moment que mai haguem imaginat, així que anem a gaudir-lo fins que l'àrbitre pite el final del programa. I és que avui un convidat acostumat als grans focus, a l'èxit i el reconeixement, ha decidit canviar els platós per aquest humil estudi en càmeres Logitech de segona mà. Així que anem per feina abans que es note que les cames em tremolen tan mateix com si el convidat d'avui fora un porter de primera regional i jo, Ferran Torres, a punt de xutar. Avui dia som més de 60.000 els valencians que residim a Catalunya, un flux migratori que va ser el més important al Principat fins a mitjans del segle passat. Això fa que darrere dels fets més destacats i els personatges més rellevants de la Catalunya moderna hi hagi de forma inevitable certa valencianitat, de la mateixa forma que darrere d'un llamp hi ha un tro o darrere d'un perfil d'X amb bandera Creu de Sant Jordi i un 33 hi ha algun arbre genealògic circular. Per exemple, hi ha valencianitat en Quim Monzó, que prové d'una família de Benigànim, hi ha valencianitat darrere de Montserrat Cavaller, que provenia d'una família de Xàtiva, darrere dels Maragall, Joan Herrera i Enric Millo hi ha valencianitat en tot l'espectre polític català. Un llarg etcètera. I en el Barça, per descomptat. L'any 1986, un Barça amb 87 anys d'història feia més d'una dècada que no guanyava cap lliga i un quart de segle des de l'última gran nit europea. Amb amarguíssim record, per cert, a Berna, no? Si recordo mal, sí. Ser del Barça era purament sinònim de ser català, ser del Barça era estar acostumat a la derrota, a les molles i engrunetes. El Barça de les Copes de Fira, Copes del Rei, alguna recopa i lligues que els aficionats ja no recordaven fins que un 16 d'abril d'aquell 1986 un Barça valencianitzat canviaria per sempre més. En aquella data es va segellar la segona remuntada més èpica de la història del Barça, la primera, sense comptar els cabells de Ter Stegen, a càrrec d'un valencià que va decidir que ja estava bé d'ofrir noves glòries a la derrota. Un Benny Carlando que ens va portar a la primera final europea en 25 anys, una llegenda blaugrana que amb el seu hat-trick iniciava el camí del Barça contemporani, aquella nit acabava el vell testament culer per passar al nou rodejats de més èxits que fracassos. I potser els més entesos en això del futbol estareu pensant que exagero, que aquella final es va perdre. I no us falta raó. El que va canviar va ser el relat. El que poc recordareu és que aquella nit, amb el tercer gol, aquella pinya de jugadors, es va sumar una plega pilotes de nom Pep Guardiola en 15 anys que inevitablement s'anava a contagiar d'aquella màgia. Els més joves s'havien integrat de cop una nova veritat. Ser del Barça podia ser sinònim de guanyar. No podem estar més contents de celebrar el 125è aniversari del Barça amb Àngel Herrera Alonso, Pichi Alonso. Moltíssimes gràcies, molt bon vespre i benvingut. Com estàs? Bon vespre i estic molt bé. He aguantat tot el discurs. Se't veu estupendo i ni t'has dormit, ni res de res. No, tot bé. No exagerat a la intro, vull dir... No, jo crec que no. Hagués estirat una miqueta més. Una miqueta més? Sí. Què hagueres dit de tu que no diria jo? De mi jo no. Vull dir, si tu fossis jo i tu segueixes sent tu... Que bon xaval era. Que bon xaval era, Sempre saludava. Que tonto era. Sempre saludava. La primera pregunta és obligada, segur que ja la deus veure venir. Com a valencià a Barcelona, quina és la paraula que quan vas a dir saps que et faran una cara rara i tindràs que explicar el que significa? Ui, te contaré la història, si vols. Ui, per favor. No, és que jo he treballat a la televisió valenciana, Canal 9, i he treballat a TV3. Bueno, he treballat a l'Andalusa. Això no ho sabia. Sí, no tenia apuntat. Jo no ho entenia. Quan vaig estar fent... Bueno, quan va guanyar Cruyff d'entrenador la Champions, vaig fer els partits del Barça a la Champions i després vaig fer alguns partits del Barça i de l'Espanyol. I jo quan estava fent un partit i no hi ha cap exjugador andalús que puguin tenir. M'era molt estrany, no? Però bueno, ja m'anava bé, no? Després em vaig retirar del futbol i va néixer Canal 9 immediatament i jo no volia saber res de futbol perquè vaig acabar molt malament. Sí, sobretot de Tarro. Va ser un any molt complicat a l'Espanyol i no volia saber res. Me vaig anar al poble, la meva dona se'm va venir a treballar perquè era metge quan vam acabar les vacances. Jo no volia i em van trucar de la Valenciana. Escolta, que naix Canal 9 i ens agradaria comptar amb tu i tal i qual. Bueno, vaig anar tal i qual i aleshores... Tenia classes, no es diu camiseta, es diu samarreta, no es diu no sé què, va arribar un moment que jo no sabia on estava. Clar, i després vaig estar 21 anys a TV3 i me'n vaig anar al Plus. I el primer dia vaig fotre unes garrotades. Al Plus? La rematada de tal... Dies desenvolupado. Per mi era normal, perquè havia estat 20 anys parlant de la rematada i sortien catalanismes. Sí. I bueno, i em va costar, Está desenvolupando el juego por la derecha. Estava en ocasions estava pensant més, pensava molt més
com dir-lo que no en què dir. I al final ja era igual el que anava a dir. Al final, la jugada havia passat, era fora de joc i ja havia passat. I moltes vegades m'han comentat, al principi sobretot m'han comentat, tu ets de Lleida, no? Sí. Tu ets de Lleida per parlar. És un clàssic. I jo, pues no. No. La mort és molt més simple, la mort D7. D7, no sé quin problema tenen aquí a Catalunya, que els tenen un derrame cerebral cada vegada que dic D7. És el número 17? Sí. Però veritat que has tingut que pensar, Hosti, això pot ser. Ara és molt habitual debutar jugadors d'elit amb 17 anys. En la teva època, no sé si tant a nivell professional. Tinc entès, de fet, que els teus pares et van obligar a acabar els estudis abans de formalitzar un contracte professional. Això no sé si és cert o és... Era un programa d'humor, no? Bueno, se va alternant una mica. És que avui s'ha ficat el traje seriós, avui. Sí, jo vaig estudiar magisteri i vaig acabar segon i el Castelló em va voler fitxar professional i com no tenia l'edat, no tenia majoria d'edat, no tenia 18 anys encara, abans veníem dels pares i el meu pare va dir, no, si te quieren, acaba la carrera y si te quieren el año que viene te ficharán. El meu pare era salmantí, parlava, sí, fotia unes més espardenyades que jo al català. I, bueno, això que jovenet no ho entén, com és possible? Dili ara a la Mínia Mal que... No, però com és possible que... Bueno, els contextos són molt diferents. Sí. En aquella època tenir una carrera, tenir magisteri, era assegurar-te el futur del que seràs. Sí, Abans, qualsevol carrera que tenies era assegurar. Ara no, ara pots estudiar 10 carreres. Sí, estàs igual d'això. I no tens... Sí. Als anys 70 era això, o fer un hat-trick en Champions. Era una de les dues, o estudia o fer un hat-trick. I és cert, va tenir raó, perquè vaig seguir jugant al poble i vaig acabar el magisteri i l'any següent em van fitxar. També tinc entès, ara ja estic passant ja de l'entrevista, tinc entès que va seguir jugant al poble una vegada fitxar al Castelló perquè Paco Gento no et volia. No, això va ser la temporada anterior, jo vaig anar a fer la pretemporada amb el Castelló i Paco Gento no és a mi, a tots els joves que havien anat a fer la pretemporada els va dir tots pa casa que no... Paco Gento era tan així, deixar d'alçar el braç com diuen... Era un home de construït. No, fumava Kent. Una marca que no deu ni existir ara, Sí, era un paquet blanc, Paco Gento tampoc existia ja. I la veritat, hi havia dies que no sortia ni al camp a entrenar ell. Sí, és molt curiós, molt curiós. Com ha canviat el futbol d'aquell inici de professionalitat a grans rasgos, de coses que ara serien completament impensables? Mira, aquest divendres que ve vaig al poble i a la Penya Cetrill faig una xerrada de... Sí. Qui no sàpiga, la Penya Cetrill se menja molt bé. Bueno, és la meva penya, tota la vida. Molt ben lligat, això. I faig una xerrada precisament d'això, de l'evolució del futbol. Jo vaig dir, volen que parli de futbol i posa-li el títol que vulguis tu. I va dir, pues mira, com ha evolucionat el futbol, com ha canviat? I jo dic, poses a explicar coses... Bueno, és que no ho sé. Te diré que jo jugava al carrer. Tu jugues al carrer? Jo jugava al carrer. De veritat, jo jugava al carrer. Posem 2 pedres, al carrer dels Dolors, que està a la farmàcia CIT, tu la coneixeràs. Jo la conec, sí. Pues jo vivia al costat, al carrer dels Dolors. Posem Raulet, que és un personatge al poble. Raulet, també vivia Rocaforès. Rocaforès, molt bé. Quin nivell. Quin nivell. Avui estàs... Millor partit de la temporada. I al carrer posàvem 2 pedres, aquí 2 pedres allà, i jugàvem el partit. El que portava la pilota sempre era titular. Perquè hi havia un que tenia pilota, els altres no en tenien. Capitalisme. I aleshores, cada mitja hora, no estic exagerant, passava un cotxe. I traiem les pedres, i passava el cotxe, les tornàvem a posar i tornem a jugar. Sí. No hi havia escoles de futbol, no es feien campus de futbol. De fet, futbol base des del juvenil. Des del juvenil? Sí, el Benicarló tenia juvenil, el primer equip que tenia. Vull dir que els xavals es feien futbolistes al carrer. De fet, els que s'han fet al carrer són aquests més vius, més... Saps? Més murris. Si no, mira'm a mi, jo pesava 65 quilos, o sigui, i els defenses... Per fitxar-vos, literalment, anava un senyor amb bigot fumant puro a mirar-vos al carrer, allí molt fixament, a mirar xiquets de 13 anys allí que no existien els representants. Mira, et diré una altra cosa, jo no vaig tenir mai representant, no vaig tenir mai mànager. Mai, agent, no. Jo vaig negociar sempre els meus contractes. Això vol dir que vas negociar directament amb Josep Lluís Núñez? Hòstia. Per telèfon. Per telèfon. Fica't tu, és més, per telèfon.
3 hores de trucada, per entendre. Comença'm això ja, per favor. Com va ser? Com va ser negociar amb Núñez directament? És que és molt llarg, però intentaré acurtar-lo. No, tenim temps. A mi, 2 anys abans de vindre al Barça, el Barça em va fitxar. Però em va dir, era gener o febrer, quan vaig venir aquí a Barcelona, vaig reunir amb Mussons i en Gaspar, amb el senyor Mussons i el senyor Gaspar, i em van dir, després de negociar, bueno, el que venia en mi anava contra mi, el de Saragossa, el gerent, anava també contra mi, tots els 3 contra mi anaven. I em van dir, bueno, la setmana que vaig trucar, silenci, això no ho contem a ningú, perquè, bueno, em feien amagar en ulleres de sol quan fotia un fred i plovia i tal. I em van dir, bueno, la setmana que veu l'altra trucarem, t'avisem perquè passi revisió mèdica i ja està. I van tardar 2 anys en trucar-me. Hòstia, estaven analitzant... Van tardar 2 anys en trucar-me. L'any següent va fitxar Víctor, que és íntim amic meu, Víctor Muñoz, que és íntim amic meu, i l'altre any vaig anar jo. I quan vaig anar jo, me va trucar el president, que jo tenia... A veure, la meva relació amb el president era molt... Jo era el capità del Saragossa i l'estrelleta i m'obrien totes les portes. No sé, la veritat, Àngel, no sé, el que és l'estrelleta del Saragossa. I el president em diu... Vente, Alonso, vente, que te voy a traspasar. Pues ja m'ho havia dit no sé quantes vegades, i jo deia, una altra. I, bueno, vaig al despatx d'ell i tal i qual, i em diu, truque per telèfon, Núñez. I es foten a parlar i tal i qual. I dic, bueno, sembla que sigui seriós. Això amb tu davant, tu, això. Sí, jo davant. Bueno, també tinc un altre a mi davant que m'ha enviat la merda. I res, i em posa el telèfon, tal, com estàs? No, tal i qual, no sé quines condicions, tant i... Jo li dic, mire, jo demanava calés cada any. Demanava calés vol dir, jo no cobrava massa, però cada any vaig anar millorant el meu contracte. No era renovar el contracte, sinó millora. I aleshores, com cada any m'anaven a traspassar i no em traspassaven, va arribar un moment que li vaig dir al president, mire, m'agradaria cobrar un percentatge pel futur traspàs i quan el tingui que cobrar és simplement avançar-lo. I va ple i no sé si m'havia avançat 5 milions de peles en aquella època i tal i qual. Això eren molts diners en aquella època. No, en aquella època eren calés. I estic parlant de Núñez i em parla de condicions i dic, no, el primer que ha de fer és el president de Saragossa perdonar-me els 5 quilos, oblidar-se que me'ls s'ha donat i comencem a parlar. I entonces van parlar els dos, va, ok, tant. I em vaig arreglar per telèfon. I a més et diré més, no sé si la meva dona es cabrejarà, la meva dona és metge, bueno, era metge, ara ja està jubilada. Treballava allà a Saragossa i li vaig dir, mire, abans de parlar de calés, la meva dona és doctora i hauria de treballar. Un altre tema. Un altre tema, què més? Ja està. I després arreglar les condicions i ja està. Quina és la teva anècdota de Núñez favorita? Bueno, hi ha molt prolífic. Mira, jo tenia molt bona relació amb el president, Núñez era molt bon tio, tenia les seves peculiaritats, però va ser un president important. No, i tant. Molt important. I tant. Però n'hi ha massa, i algunes no les puc contar. Jo la meva ja com a... Mira, però te contaré una meva, personalment. Per favor. Estàvem al despatx de Núñez i Navarro, perquè les oficines del club eren Núñez i Navarro, no les oficines del Barça, sinó al carrer Urgell. Estaven Anton Parera, que era el gerent, Amador, que era un porter que estava aquí, i jo. I estàvem parlant, era l'època que marxava Menotti i venia Venables, em sembla recordar. I el Barça volia fitxar a Hugo Sánchez, que estava a l'Atlètic de Madrid. I que va fitxar 10 vegades, per lo vist. No, bueno, és que van fitxar Archibald i no van fitxar a Hugo Sánchez. I estàvem allà al sofà. I Parera al telèfon i parlant Núñez, truque... No, total, no, és que Luis Aragonès estava entrenador a l'Atlètic de Madrid. Luis Aragonès no vol a Morán. Collons, doncs dóna-li al Pichi! No, i el Pichi li diu, president, que estic aquí, tio, que estic aquí. Així, no? I total, al final no van fitxar a Hugo Sánchez i jo em vaig quedar.
Tu que ets un tio exitós... En què? En lo professional, com a mínim. Com a mínim. Considero una persona molt afortunada. Com a mínim. Que jo fos des de petitet molt futbolero i que arribes a... És un somni que se complixen un 0,005% dels xavals que somien en arribar un dia... No jugar al Barça, sinó jugar en un equip professional. El meu màxim pic esportiu és en 14 anys, guanyar una lliga zonal de bàsquet al Montsià. No està malament. Es menja bé al Montsià. I jo em vaig sentir la persona més feliç del món. Quina és la sensació de guanyar una lliga o guanyar alguna cosa realment important? Deu haver molta diferència en aquella eufòria adolescent? Tot té... Clar, les èpoques, les etapes són molt diferents. I fins i tot a mi moltes vegades em diuen en entrevistes sempre, escolta, si poguessis tirar enrere... Preguntes. En quina època et quedaries? No? Que la tens? Preguntes en poc caràcter, són preguntes I tots esperen que digui, bueno, quan vaig anar al Barça i tal, igual, perquè jo des de petit era del Barça, ja des de molt petitet ja era del Barça, perquè la meva mare era del Barça, i la influència materna... I se creuen que diré, pues bueno, quan estava al Barça, i dic, pues mira, quan tenia 10 o 11 anys i me passava jugant a futbol tot el dia al carrer, allò que us contava abans, de les dos pedres i tal i qual, i estava tot el dia al carrer, s'assomava ta mare per la finestra, a dinar! Hola, desfiem el partit, pugem a casa, dinem, i acabem de dinar i ja estem una altra vegada al carrer. Pues, la il·lusió que tenia jo quan vam començar la Salle, que va ser el primer equip federat, per dir-ho d'alguna manera, en infantils, i jo, és l'època més feliç de la meva vida, quan més il·lusió em feia. Jo la nit abans somiava com faria els gols. Com això, no hi ha res. Després sí, és cert que et fa moltíssima il·lusió quan jugues a primera divisió, te fa moltíssima il·lusió quan vas a la selecció espanyola, te fa moltíssima il·lusió quan fas 3 gols al got, tot el que vulguis. Però l'època està de felicitat, que tot és... Clar, tens una ignorància total de lo que és el món, de lo que és tot, però aquesta època per mi és la millor. Ara que no escolta ningú, vale. Has dit que... Ningú? L'audiència, ningú? No sé, jo... Bueno, com a mínim, tres persones, com a mínim. Vale, pues, no falta micro, parlem amb ell. Mira, dispara, va. Has dit que tu des de menut que eres del Barça? Sí. Però el Barça com a club és el club de la teva vida? Com a club és el club de la meva vida. A veure, no sé si interpretar-lo, de quina manera. Vull dir, tu al final eres un ídol a Saragossa, perquè ho eres. Eres una figura importantíssima de l'Espanyol, perquè ho eres. No sé com t'han tractat aquells clubs durant la teva trajectòria professional i tampoc sé com t'ha tractat el Barça. Núñez et volia regalar l'Atlético de cuerpo presente. Entrava en l'operació per disminuir el cost. Algun valor tenia. Regala tampoc, home. El eufemisme. Jo ara em sento del Barça, em segueixo sentint del Barça, sí. De fet, l'altre dia, com va ser el segon gol, em vaig animar molt i després em vaig... Bueno, sí, a mi em va passar una mica igual, No, segueixo sent del Barça, però òbviament tinc un record meravellós de Saragossa, perquè és l'època que em dona a conèixer a nivell nacional. A mi no em coneixia la gent, jo venia al Castelló, havia jugat 2 temporades a segona divisió, no em coneixia, i de cop i volta comencen a les ràdios a parlar de tu, tal i qual. Bueno, de fet, ara no sé si ha canviat i n'hi són més, però només n'hi havia 3 jugadors que havien anat a la selecció espanyola, estan a segona divisió. Quini, Gordillo i jo. Els 3 únics que estan a segona divisió vam anar a la selecció espanyola, Després vaig fitxar pel Barça i vaig deixar d'anar a les seleccions i a tot. Era una pregunta que volia fer. No, per això... Estava relacionat. Ahí anava, no? Que jo vaig passar de ser, com es diu això, cabeza de ratón o cola de no sé què. Sí, jo estava habituat a ser el nen mimat, la gent a mi em volia molt a Saragossa, vaig estar 5 anys i em volien moltíssim. Tinc una de les filles, jo tinc 2 filles, una és manya, i el tracte que vaig tenir allà va ser extraordinari, no? Sí. Va ser que, i clar, jo no estava acostumat.
jo tenia un company amic que no jugava, i un dia que anàvem a jugar un desplaçament a no sé quin lloc, em pregunta la dona, dinàvem junts, em pregunta la dona, ¿dónde vais? I jo li vaig dir, no sé, a Logroño. I jo, así perdáis. Y yo vais a quedar, claro, me va a sorprender, digo, coño, pero si tu marido es de mi equipo también, ¿eh? Y clar, és que jo estava al costat bo, jugant cada dia, bom, i el seu marit no jugava, acabava contracte, i òbviament, si no jugava, pues preferia que l'equip pergués i tindria opcions d'entrar, que no... Però jo en aquell moment no ho entenia, perquè el futbolista és la persona més egoista que hi ha al món. El futbolista. Imagina si era egoista jo, que quan va vindre Maradona, jo me fia al hueco, jo dic, jo no jugaré a la posició Maradona, jo vull jugar a una altra posició. m'adapto. Per entrar tu. I de festa també vas compartir posició amb Maradona o no? No. Ell estava a primera divisió i jo estava regional. Estava regional, ja. Tu anaves amb Víctor, amb Julio Alberto? No, Julio Alberto, Marcos eren... Menjaven a part, també. Marcos entenc que és el pare de Marcos Alonso. Sí, en part descansa, pobre, sí. Però no se sortia en aquella Barcelona? No, en aquella època era l'època de la Pandown. Evidentment jo no la conec. La Pandown és una discoteca que hi ha al costat, sí, diagonal allí, que era la de moda, on els camarers ens avisaven quan arribava l'entrenador i ens obrien una porta per allà. Un dia em vaig trobar, per sorpresa, a les 3 o les 4 de la matinada, a Benables. Jo marxava i ell entrava. I com que a la porta. Però, hombre, ell entrava. Ell entrava. És molt pitjor. És molt pitjor. A les 4 del matí, Però ell no tenia que córrer. I jo sí, el dia següent. I vaig pensar, i ara demà me cago en la hòstia. Com era aquella relació amb el Benables? Benables era molt bon tio, el que passa que no parlava cristià. No parlava castellà ni català. I clar, ho teníem que fer tot a través de Graham Turner, que traduïa millor del que li dia. Li dia ell el contingut i ell traduïa millor. Però, bueno, era un tio majo que ho va fer molt bé, la veritat, va portar tàcticament va portar coses. Mira, abans dies en què ha canviat el futbol, només amb que el porter no pugui agafar la pilota a la mà, que no, la sessió nosaltres pressionàvem, i aleshores un dels dos puntes tenia l'obligació d'anar a tallar la línia cap al porter, perquè si no li la passava al porter, l'agafava a la mà i s'acaba la pressió. Avui en dia, gràcies a que no la pot agafar amb la mà, els equips poden pressionar dalt, i és una de les armes que utilitza el Barça, no? Ja no sé per què t'ho dic, perquè si m'enrotllo a parlar de futbol... El Benables. I Benables va portar tàcticament i en estratègia. Mira si eren burros els entrenadors abans, dic així de clar. Alessanco, en aquella temporada, va fer 8 gols de cap en córners. Es posaven 3 jugadors, 3, i ells se posaven 3 defenses. Entonces, Alessanco es posava el segon i un altre el tercer, no? 1, 2, 3. Miguel, li direm. I aleshores, Alessanco el que feia era volta al segon pal, que el deixem lliure, no hi havia ningú al segon pal, i ell feia així, se n'anava... I aquest li feia un bloqueig. El 3 nostre li feia un bloqueig al marcador d'ell. Li feia així, i clar, xocava, i Alessanco rematava sol. I saps què feien els entrenadors rivals? Posar l'home més alt amb Alessanco. Aquesta era la solució. Dic, però és igual, si li faré el bloqueig... I no veia que no funcionava. No, clar, si li fas el bloqueig és igual que me disca 2 metres a que me disca 1,50. Tu que eres un jugador, direm, pillo de l'època, que jugaves bé al desmarc. Sí, a mi me diem moltes... Mira, te contaré una anècdota d'Arsenio. Arsenio Iglesias va ser entrenador del Real Madrid, del Deportivo i tal i qual, i van pujar a segona... Jo quan fitxo pel Saragossa, estic al Castelló segona divisió, el Saragossa està primera, però aquest mateix any baixa. O sigui, jo vaig al Saragossa segona. Bueno, vaig anar, vaig fer milícies universitàries, em vaig casar el dia 15 de juliol. El 21 vaig anar a la pretemporada del Saragossa. I l'1 d'agost me n'anava a Toledo a fer 2 mesos d'acadèmia. I després vaig tornar i tal, clar. I Arsenio em va veure sortir de la dutxa en pilotes, clar, òbviament, i em vaig enterar molt temps després, però va dir, y este es el refuerzo que me han traído, com volent dir, me cago en la madre del cordero. Pues, escolta, li vaig fer 23 gols en 28 partits.
Sí, Després se't va quedar... Sense ser un jugador... No, però t'ho dic pel que tu dius. Estem parlant de físic, evidentment, i no per res més que estigui soltant... No, però per això t'ho dic, jo pesava 66 quilos. Sí. I clar, si t'enfrontes a Strain, bueno, vosaltres no us coneixeu, els centrals de l'Atlètic de Bilbao, de la Real Societat, que quan pujàvem allà el camp sempre estava embarrat, plogués o no plogués, sempre estava embarrat el camp, i a la primera que t'agafaven a la banda te fotien dalt del taulell per enterar-te, no? Per què ara? És que, mira, el canvi. Hi ha unes imatges de Camacho entrant a Maradona que la primera entrada ja és roja roja doblada. 10 partits. Codi penal. Escolta, penal al mig del camp, de lo fort que són unes coses, unes burrades, i ara es queixen de que és juegos agressivo, i jo dic, joder. En canvi tu, que eres... Perdó, no, jo era més llest que els altres i a mi no m'agafava. Si anava al Bernabéu i jugàvem contra Benito era el central, jo me n'anava a l'altra banda. I a més... I diu que sí. No sé, jo... Home, no. Jo afrontar. No em trenca res, no? Aquí... aquí és un soroll estrany. No, en aquest sentit, el que passa és que jo no tenia físic del nou típic, que era l'home gran, rematador, en canvi jo rematava molt bé de cap. A tu no jo era per mai, intuïció. No et van expulsar mai, no perquè siguis de Benicarló, sí, una persona? Una vegada. Ah, una vegada? Sí, una vegada. Què vas fer? Amb el Castelló. Què vas fer? Vaig pecar de pardillo. Per què? Abans saps que es pressionava el porter quan el porter tenia la pilota i tant i qual. Sí. Com li diuen, un porter del Rayo Vallecano, era un Castelló Rayo Vallecano en segona divisió. Bueno, era un dels veterans, els porters aquest. I vaig anar a pressionar-lo i ell, que era llest, em va fer així, pam, em va trepitjar, i la meva reacció va ser fotre una pata al cul. Al carrer. Se la mereixia. No, se la mereixia. Se la mereixia jo per tonto. Tots tenim una nit màgica, Àngel. La meva és la d'arrastrar un sofà pel centre de València un dimarts a les 3 del matí. No està malament. No, el portàvem de bar en bar i així fèiem una copa al sofà. Està molt bé, molt bona idea. Sí, però quan me la recorden els amics arriba un punt que se'm fa bola, em cansa. En plan, he fet moltes més coses que això, no sols he arrastrat un sofà. Jo, a més dels 3 gols aquests, ne vaig fer molts més. Per això, fins quin punt estàs als collons de que se vulgui recordar exclusivament per però és cert, per gol? exemple, hi ha jugadors que han fet molt més que el Barça, mira el meu amic Víctor va jugar al Barça, jo què sé, va ser 60 vegades internacional, titular indiscutible quasi tots els anys amb el Barça i tal i qual, i en canvi no té cap fet pel qual se'l recorde, no? I a mi encara ara em vaig pel carrer, jo estava al camp amb el meu pare, clar, viu amb el meu pare, clar, i aquella nit que vas fer els 3 gols i tal i qual, no? Vull dir, però bueno, és maco que t'ho recorden, no hi ha cap mena de dubte que és maco que t'ho recorden, el que passa que arriba un moment que dius, bueno, a part d'això vaig fer més coses al món del futbol. Com perdre una altra final per penals amb l'Espanyol. Va haver un ressorgiment de la teva figura amb el Cracòvia. Sí. No sé fins quin punt et feia gràcia. Molta. Sí? Home, hòstia, estava... És que... Fica't un segon la meva dona els auriculars. I les meves filles s'ho passaven teta. I a mi em tocava els collons. Anem a posar un segon. I a més després vaig fer, no amistat, però vaig jugar a golf amb el Jordi Ríos, que era el que imitava, i bueno, i de tot, no? El dia que vaig marcar 3 gols. Aquesta la cançó? Göteborg. I quan hi penso m'excito molt. Deixem una estrofa més. Göteborg, no m'ha passat mai més res igual. Göteborg va ser un fenomen paranormal. Diu que no vas fer res mai igual, però sí que vas fer alguna molt paregut amb l'Espanyol. Per què aquella remuntada ha quedat apagada a la història? Estem parlant de la remuntada contra el Bruges per arribar a la primera final europea de l'Espanyol. És diferent el fet de que tu facis 3 gols que són els que facin i que facis un gol encara que sigui l'últim minut de la pròrroga i tal i qual, no? En aquest sentit, però jo crec que sóc una persona molt afortunada, que tinc molta sort a la vida. Quan parlen de... Quan jo que sé qui ha estat l'últim, Messi o Ronaldo, que han fet 5 gols,
apareixen tots els que han fet 5 gols. Estàs tu contra l'Espanyol, precisament. Sí, molt bé, estàs informat, Al final sí que has fet la feina, Sí, vull dir que tots aquests fets que són puntuals, simplement, però que... I ahí estic en moltes de les coses, ahí estic. Perquè quan estava a l'Espanyol diem, bueno, ja 33 o 34 anys, ara tenen més corda, però en aquella època ja era... ja aquest no aguanta i tal i qual. Vaig fer el tercer gol que es classificava al minut 119. O sigui que si hagués estat físicament tan malament, m'hagués canviat l'entrenador. Sí, en la maleïda final després d'aquella remuntada contra el Göteborg, també hi ha gent que ha oblidat que surts a la pròrroga, fas el gol. Final de la pròrroga. Surts al final de la pròrroga, fas el gol que donava la primera Champions de la història del Barça i és anul·lat per un fora de joc del Lobo Carrasco. Em sembla que la va tocar amb la mà. Sembla que la toque... De l'1 al 10, quan odies el Lobo Carrasco? No. És la pregunta. No, però mira, quan vaig sortir al camp, em va agafar Amador, el porter suplent, em va agafar, em va abraçar i em va dir, quan facis el gol et posem al museu, tal i qual. Però saps per què? Perquè al minut 35 de partit jo vaig començar a escalfar. El míster, el dia abans del partit, el míster em va agafar i tal, i sé que se va llevar usted una gran decepción, pero de entrada no va a salir, pero estése preparado porque Archibald sale de la lesión, tal i qual, i pues això que diu, bueno, no jugo de sortida, però al minut 35 em diu, caliente, joder, jo dic, ja estic, em poso a escalfar, s'acaba la primera part, li dic a Graham, entro, perquè em dona les instruccions i tal, i me diu, continue. Jo escalfant i començo a mirar quan van sortint i a comptar. 1, 2, 3... Hòstia, si hi ha 11! No surto ara, hi ha 11! Li dic, ¿me siento? No, siga. Se va acabar el partit i estava escalfant. Jo no sé si hi ha algun jugador que hagi escalfat tants minuts. Va arribar un moment, no, ara en sèrio, va arribar un moment que em vaig seure al costat de la banqueta. Vaig seure al costat de la banqueta i va ser quan me va dir que eren, no sé si 10 minuts, no sé si era el minut 112 o 108, bueno. I em va dir, va, què vas a dir? I va ser quan Amador m'agafa per animar-me i això, que estic al costat, que si fas el gol, si haces el gol te metemos en el museo, tal. Però el més greu de tot no va ser això. Bueno, per mi sí, això va ser el més greu. Va ser el més greu. No, que després, quan arriba la tanda de penals, hi ha estampida. Tu has vist aquella pel·lícula dels búfalos? Sí. Pues vaya ningú volia xutar. I jo tirava penals, ho he de dir que tirava penals, el Saragossa els tirava jo, el Barça vaig tirar penals, i em ve a mi i em diu, ¿quiere tirar penalti usted? No es poden dir tacos, ¿no? Sí. Mejor, ¿eh? Sí. Yo le tengo que dir, ¡que lo tire tú! ¡Madre! Li hagués tingut que dir això, perquè jo anímicament no estava en condicions. Després d'haver fet els 3 gols que porten a l'equip a la final, que surtis a jugar 8 minuts o 10 minuts, anímicament no estàs en condicions. Fent futbol ficció, si aquell gol anul·lat per mans del Lobo hagués entrat i hagués valgut i el Lobo s'hagués tallat la mà en lloc de tocar-la, hagués sigut la figura més important del Barça. Sí, ho va ser Koeman. Fins Messi. Era guanyar la primera Copa d'Europa. Això vol dir que hagués entrenat el Barça abans que Xavi, i això vol dir que ho hagués fet molt bé i Xavi mai hagués arribat al Barça. Lo qual al final has aconseguit colar-lo de què canviaries del passat. Has aconseguit colar-lo aquí com sigui. No està mal. Anem breument a la teva faceta com a entrenador, després d'un pas frustrat per l'Europa de l'Est. Frustrat? Bueno, és un pas meravellós. Sí. Les ucranianes. Guapíssimes, però guapíssimes, tio.
No, només per això valia la pena. Bueno, ara ja no sé com no tirar. Bueno, és igual. Un frustrat. Continuem. Arribes a Catalunya i te converteixes en el primer valencià en agafar un càrrec de rellevància al davant d'una entitat catalana abans que Vicent Sanchis, de forma molt més exitosa, sens dubte, que Vicent Sanchis, que és ser seleccionador català. Algun dia existirà una selecció catalana de futbol reconeguda oficialment? És una utopia? Crec que és una utopia. Crec que és una utopia. Ha tingut el moment de boom que hagués pogut ser-hi, no sé, si políticament s'haguessin arribat a acords, però és que ara ho veig molt difícil. Ara hi ha problemes molt més importants a la societat catalana que el fet de que m'encantaria que hi hagués una selecció catalana que pogués competir a nivell internacional, però ara ho veig molt més complicat. Tens el telèfon d'Oleguer Presas? No, però el devia tindre perquè no el seu dia suposo que el vaig trucar. Si és el minut 17-14 i estàs veient el Barça a Montjuïc, Àngel Pichalonso fa un càntic, aplaudeix el ritme d'un càntic en cara de pòquer, no fa absolutament res. És que no faig res. Te soc sincerament, no faig res, però és que no faig res normalment, salvo rares excepcions, ni aplaudir un gol. Vale, estic intentant fer parlar sobre política a un futbolista, però... M'aixeco per veure un millor, però no sóc dels que celebra i... Sí. A la teva, diria, última convocatòria amb Catalunya, no sé, potser vaig errat, que és aquella contra el Brasil, no sé si n'hi ha una posterior. No recordo ara. N'hi havia gent com Víctor Valdés, Curro Torres, Capdevila, Lopo Guardiola, Sergio García, Oleguer, Sergi Barjuan, Cesc Fàbregas i Gerard López, entre d'altres. Aquella Eurocopa, la d'aquell any, la guanya Grècia 1-0 contra Portugal. El davant centre, com es deia? Caristeas. Caristeas, sí. On hagués arribat una Catalunya oficial en aquella Eurocopa? A veure, hi havia molts jugadors molt bons a Catalunya. Bueno, segueixen hi havent, però veritablement jo crec que hi havia una selecció... Passa que van haver molts anys que no van poder comptar. Recordo que una de les vegades que vam jugar contra el Brasil, ells tenien un central que media 2 metres i els dos delanters nostres eren, com es deia, Cruzat, que media 1,25 i vull dir, no vull dir que eren molt baixets els dos, que es posaves un damunt de l'altre i no feien el central, no? Perquè tots estaven lesionats, els altres. Però poder comptar amb tots els jugadors d'aquell moment, tenies una selecció molt competitiva. I va ser molt maco, perquè l'ambient que es creava cada vegada que jugava un partit, que era un cop a l'any, era brutal, l'ambient era brutal, i tots volien vindre, tots volien vindre. Després ja amb els clubs, sobretot de fora, tenies que basar-te Barça i Espanyol, sobretot. Sí. I després en els de fora, en alguns te diuen que sí, després que no, però moltes pegues. Quin club posava més problemes perquè anessin a Catalunya? Bueno, mira, l'Atleti de Madrid m'ha posat problemes. Quan jo era amic de l'entrenador, que era Radomir Antí, que havia estat company meu al Saragossa, i jo vaig parlar amb ell i cap problema, i em va marxar de vacances i el club va dir que no van. Passem de lo internacional a lo tremendament local. Que és Benicarló. Porto 7 anys a Barcelona i encara no m'he empadronat. Quan vas tardar en assimilar que a Benicarló tornaria sols per vacances i algun cap de setmana? Això ja és per mi. Mira, jo quan estic a Saragossa em gasto tots els calés que cobro per fer-me una casa, perquè la meva dona saps que és de Benicarló, i jo pensava, quan acaba el futbol, jo me'n vinc al poble, tinc tots els amics al poble, la meva dona també, per tant, vaig fer una casa de 500 metres quadrats al costat entre Benicarló i Penyisca. Havia diners a Saragossa. Vaig tenir un... Què has dit? Havia diners a Saragossa. Hi havia. Vaig tenir un problema que quasi se'm mata una filla meva ahir, li vaig agafar tirria a la casa i me la vaig treure de sobre. Però va haver un moment, quan deixo el Barça, que tinc l'opció de marxar a França. Si vols una altra anècdota que... Jo havia estat amb Lucien Müller al Castelló, ell d'entrenador, però jo llavors dijous a jugar els partits l'any anterior aquest que dies. I Lucien Müller era l'entrenador era el director tècnic del Mónaco. Víctor el va tenir entrenador al Saragossa.
I aleshores vam parlar amb Víctor. Jo dic, pues no m'importaria ir a Francia, que no hay tot el lío que aquí, el futbol francès era molt... poc ambient. Com ara. No, ara ha millorat, campions del món, tio. No, millora. I aleshores Víctor va trucar, però no truqué jo directament, va trucar a Lucien y digo, mister, que a Pichi le gustaría ir por ahí a jugar, acaba contrato este año y le gustaría ir a tener una experiencia y tal. El únic que hi havia era Solsona, Dani Solsona, en el que vaig parlar jo. I li diu, ahora no es momento, això era gener, febrer. Ahora no es momento todavía, porque eso es más adelante y hablaremos, vale. Al cap de 3 setmanes o 4 torna a trucar i la resposta és la mateixa. Juguem contra el Göteborg, faig els 3 gols i el dia següent és Lucien Müller el que truca a Víctor. Oye, que lo hemos hablado y nos interesa. Pues mira lo que és el futbol. De l'1 a l'infinit, com mola que el camp del teu poble porta el teu nom. Infinit. Infinit. La veritat que sí. El que no em mola és el que han tardat en... Això és. Hi ha un únic trofeu que tens tu al qual puc aspirar jo a igualar, que és el Premi Carxofa d'Or a Benicarlando de l'any. Podries fer un al·legato a càmera perquè em tinguin en consideració a partir de l'any vinent? Jo crec que si fas parella amb Paco del Castillo esteu en condicions d'aconseguir la Carxofa d'Or. Apuntadíssim. Anem a rematar ja este bloc seriós. Això era tot seriós, el que estem fent ara. Ara ja veiem cachondeo desfermat. Jo soc molt seriós. Sí, no dubto. A mi saps com em dia el massagista, Jaume Llanga? Com em dia? A veure com era. El suave. El suave. Per exemple, anem a fer una quiniela, 1x2, jo et dono 2 opcions i tu em dius 1, 2 o empat. Però són d'equips, dius? Són equips, són persones, són situacions... Que no guanyaré res? No guanyaràs res. Guanyaràs el carinyo de tota aquesta gent, que jo crec que ja el tens guanyat de sobre. Prefereixo el que és afectiu al material. Per exemple, comencem en una de molt fàcil. Castelló o Barça? Tu dius 1x2. 1 seria el Castelló, X seria, que el 2 és igual, 2 Barça. Barça. 2. Vinga, Terry Venables o Manolo Trilles, entrenador del Benicarló de la temporada 74-75? Manolo Trilles, amb diferència. Amb diferència. Göteborg o Bruges? Göteborg. Gaspart o Rossell, com a pitjor president de la història del Barça? Com el pitjor? Gaspart o Rossell? Rossell. Koeman o Xavi? Aquí no sabem si com a jugadors o entrenadors. Aquí no ho has de fer. Com a persones. No, com a entrenadors. Com a entrenadors. Aquí ho va fer millor Xavi el primer any, però va tenir més problemes Koeman per poder... Potser podríem ficar una X. X, va. Vinga. Messi o Maradona? Messi. Un clar. A veure, hi ha una cosa. Jo si no hagués vist entrenar cada dia Maradona, perquè entrenava amb ell, no hagués dit que és el millor jugador del món. Vale. Pel que va fer aquí, molt bon futbolista, però tenint en compte que les 2 temporades que va estar van estar una lesió, enfermedad, no va... Però clar, jo el veia entrenar cada dia i quan el veies entrenar dius, vaya bèstia que... Però la regularitat i la continuïtat en el joc de Messi és brutal. Messi fa 15 anys que està sent el millor futbolista del món. Sí. Nike o Meiva? Meiva. 2. Camp Nou o Sarrià? Camp Nou. Salvador Illa o Carlos Mazón? Aquesta no sé jo. A un ja que fotre-lo a la presó. Vinga, perfecte. Europa o Sant Andreu, ara que està de moda. X. Donar el nom a un camp de futbol o que el camp corregi el teu nom? Donar el nom a un camp de futbol o que el camp corregi el teu nom? No, el nom al camp. Barça... Tot i que t'he de dir que això em van fer el dia al Göteborg i ara és molt habitual. Sí. Ara és molt habitual, però en l'època nostra corregir el nom d'un futbolista rara vegada. Rara vegada. Jo l'última vegada que vaig anar a Montjuïc vaig aconseguir aixecar, jo sol, i és completament veritat, un càntic de Iñaki Peña. I la gent d'allà del sector em va seguir. Jo vaig quedar
em vaig quedar acollonit. Pues mira, és una sorpresa el rendiment que està donant a mi. I jo no era partidari, jo et dic sincerament. Jo pensava que no tenia entitat. I està sent un dels millors jugadors del Barça. Sense anar més lluny, l'últim partit... Sí. Els últims partits estan molt bé, molt bé. Anem a derbis. Barça-Espanyol o Benicarló-Vinaròs? Benicarló Vinaròs, perquè hi havia hòsties. Marcar el Madrid o marcar el Vinaròs? No, marcar el Madrid. És diferent. Això és diferent. M'agrada perquè Ignacio em deixa totes les polítiques només per mi. Perquè així... Israel o Real Madrid? Home, No, Israel, no buquis. No, Real Madrid. No buquis, l'has escrit tu. Real Madrid. Sí. I guanyar una lliga o guanyar una carxofa d'or? Guanyar una lliga. Estem arribant al final. Àngel, saps que toca ara, efectivament, el joc del programa. Estàs preparat? Sí? Sí. No? Sí. No me diguis que sigui tan ràpid, perquè podria tenir preparada qualsevol cosa, fins i tot un joc on tens que dirigir la selecció catalana i arribar a una final del Mundial contra Espanya. No, tranquil, que no és una cosa tan... No, ja m'agradaria, ja. Tan cabrona. Ah, sí? No, Ho deixem per la pròxima visita. És broma, Àngel. No faríem això. El que sí farem serà un tria i remena per descobrir qui és el millor futbolista en qui has coincidit a un vestidor. És que has coincidit en gent molt bona, pitxis, que tu eres molt bo, anirem dient noms i tu decideixes. El que guanyen de cada emparellament es queda i s'enfronta al següent i així successivament fins a l'últim. Jo dic un o altre, tu tries, aquell es queda i van passant gent. Paco Gento o Di Stéfano? Di Stéfano. Di Stéfano o Valdano? Di Stéfano. Di Stéfano o Señor? Di Stéfano. Di Stéfano o Jesús Satrústegui? Di Stéfano. Di Stéfano o Kubala? Kubala o Alexanko? Kubala o Urruti? Kubala, encara que estima Urruti. Kubala o Víctor Valdés? Urruti li vaig els 5 gols. Kubala o Víctor Valdés? Kubala. Kubala o Víctor? Víctor. Víctor o Quini? És que Quinocho era molt Quinocho. Vaig a putejar a Víctor. Quini o Schuster? Quini o Migueli? Ara és molt simpàtic Schuster, quan estava aquí era antipàtic, però ara és molt simpàtic. L'edat, al final. Quini o Migueli? Quini o Capdevila? Quini o Irles, històric lateral de Benicarlando? Pobre. Quini o Oleguer Presas? Quini. Per els que venen, vaig a fer-te jurar sobre la Bíblia, que és l'enciclopèdia de la història de Benicarló. La tinc. Per favor, fica aquí una mà per assegurar que estem dient la veritat. Quini o Raúl Rocaforés Raulet, mític mitjendro Cadufero? Raúl Rocaforés. Raúl Rocaforés o Cesc Fàbregas? Raúl Rocaforés o Pep Guardiola? Raúl Rocaforés o Xavi Hernández? I Raúl Rocaforés o Andrés Iniesta? Queda clar que Raúl Rocaforés Raulet és el millor jugador amb qui ha jugat Àngel, Pichi Alonso i Herrera. I és un dels millors amics meus. Anem definitivament ja a les 3 últimes preguntes abans de despedir el programa. La primera és per mesurar l'ego del convidat, que hem vist que és pràcticament inexistent, que és que al final de temporada farem uns 15-20 programes que tu, en quina posició del rànquing d'audiència creus que quedarà este programa al final de temporada? El que guanya s'emporta un pernil. Quants són? Uns 20. Els 21. El 21. Vale. La segona és per alimentar concretament el nostre ego. El seu, especialment. Especialment el meu. Que vindria a ser, si tu has passat bé, espero que sí, qui voldries que passés pel programa? Te li podria fer el Víctor, tio. El Víctor? Sí. Pues està invitadíssim. Sí, és molt simpàtic. Està invitadíssim. No sé si és simpàtic o no, però... No, sí. Probablement sigui el millor amic meu. Has dit que era Raúl. Bueno, Raúl és l'amic de Benicarló, de la infància, històric i tal. Tens amics. Bueno, són els dos amics que tinc.
No és d'humor, això. No esperava que vingués una llegenda del Barça a vacilar-me. Aquí esto no me l'esperava. I l'última és que intercanviem els rols i tu fas una pregunta a mi, la que vulguis. Pots fer la pregunta que et tingui de gana i de gust. Ja te l'ha fet abans del programa, eh? Sí? Ja no la recordo. No, ha estat què fa un enginyer... Però m'has dit alguna cosa, no? Fer riure. Fer riure i poc més. No, a veure... Tu pots pensar, tenim 3 minuts. Pensa la pregunta, podem esperar. Entre... Marina es diu, no? La Marina... Sí. Entre currar qui fa aquest programa o que l'alcalde de Benicarló et doni l'emissora al alcalde de Benicarló i puguis fer i desfer, en què et quedaries? Bueno, crec que no faria falta que ningú... Aquesta pregunta és... A veure, què te creus, que no m'has putejat a mi moltes vegades o què? El meu somni és treballar amb Joan Peiró, actual Ràdio Benicarló Man, per tant, la resposta és evident. Així que... Vols que li digui alguna cosa a l'alcalde? Bueno, el tema del garxofador estaria bé. Fes mèrits. Piano, tio. A veure si voldràs ja guanyar la Champions jugant dels juvenils. És que aquests millennials ja ho han tornat. Bueno, doncs ja està. Ja hem acabat. No sé què t'ha paregut. Has estat a gust? No? Sí. En la penya que tinc al darrere, que el semblava bé tot el que dia. Anem a despedir el programa. Tirem sintonia, Vicky? Sí? Doncs vinga, us preguntàvem que quina era la disfressa que menys us agrada i ens ha contestat Joan Laporta en persona per dir-nos que la que més és Cat el Furro. No sabeu lo gustós que és anar dintre d'aquell puto gat. Ens veiem al 2025. Moltes gràcies i a reveure.